Bon dia, som en Tomeu Martí, president del grup Blanquerna, i vull fer una crida doble. Per un costat, a celebrar, a fer, a organitzar una magna commemoració dels 800 anys de la conquesta catalana de Mallorca, des de 1229, que s'escaurà l'any 2029 i que pens que haurien de començar a preparar. I també, evidentment, que aquesta commemoració serveixi no només per posar en valor el passat, sinó, sobretot, per preparar i repensar el futur. En primer lloc, he de dir, però, que estic molt content de que l'Ateneu Popular La Fonera, que s'acaba d'inaugurar a Palma, hagi volgut acollir aquesta xerrada. Aprofit per donar l'enhorabona a la gent que l'ha posat en marxa i per desitjar-los, evidentment, una llarga vida. Fa gairebé 40 anys que participa en moviments socials de Mallorca i dels Països Catalans i des de ja en fa bastants he procurat fer un exercici d'anàlisi de la feina feta i de reflexió sobre els nous camins a emprendre de tant en tant. És a dir, en general, la nostra tasca és una tasca d'activisme, però, com tots sabeu i compartiu, de tant en tant mos convé aturar un moment i fer reflexió, fer replantejar les qüestions que volem tirar endavant. Hem fet aquesta publicació que hem titulat Agenda Mallorca 2029 i que ha de servir una mica també com a impuls en aquest debat i en aquesta reflexió i en aquesta anàlisi a la qual volem convidar. I, evidentment, totes les idees exposades, especialment en aquesta publicació, no són autoria només meva, sinó que hi ha la participació de moltíssima gent. Per començar, de la gent que forma el grup Blanquerna i, d'altra banda, de gent com la Berta Sureda, en Enric Marín, la Mireia Cabanín, en Jaume Grau, la Marina Caubet, en Rafael Borràs, en Toni Llebrés, en Antoni Llompart, en Abde Ouadraci, en Aurora Jardí i tot un seguit de gent que, amb els quals he compartit reflexions i he intentat enriquir el meu propi discurs. Com deia, el 31 de desembre de 1229 és la data coneguda més important de la història de Mallorca. És també la Diada de Mallorca. Ho ha estat durant molts anys, durant uns anys ha estat, a més, reconeguda com a tal, com a Diada de Mallorca, per el Consell de Mallorca, i actualment acaba d'haver una decisió per part de la majoria de dretes i neofeixista que ha fet que en retirar aquesta oficialitat. En qualsevol cas, els arguments a favor de que el 31 de desembre és la Diada de Mallorca no els repetirem, són extensíssims i nombrosíssims, però en qualsevol cas, a tots els que ja teníem, ara hem d'afegir-ne un més. I és que si el feixisme va en contra d'aquesta diada, aquesta diada automàticament se converteix també en una diada antifeixista i, per tant, és un argument més a favor de que sigui considerada la Diada de Mallorca. Com vos deia, volia fer dues crides. La primera és a preparar des de ja, des de 2024, que comença ja, la celebració de la conquesta catalana de Mallorca i, per tant, la incorporació de Mallorca a la cultura i a la nació catalanes i també, evidentment, a la cultura occidental. Convé començar a preparar aquesta commemoració del vuitè centenari del naixement de l'actual poble de Mallorca
i crec que tenim alguns models que han funcionat, que han reeixit i que, per tant, convendria com a mínim recuperar. No? M'estic referint, per exemple, a la Comissió Cívica del Tricentenari 1715-2015 i a la Comissió Germania 500. Amb dues varen ser iniciatives potenciades per diversos intel·lectuals i per també diverses entitats de la societat civil que crec que han funcionat amb prou eficiència i que podrien ser un model a seguir. Des d'aquest punt de vista, per tant, crec que seria interessant que ja dins el 2024 se creàs, se posàs en marxa aquesta comissió cívica per preparar els 800 anys de l'arribada del rei en Jaume a Mallorca i, per tant, el naixement del poble de Mallorca actual. Evidentment, aquesta celebració ha de tenir un important contingut, una important part dedicada a recuperar la història. Evidentment, aquesta història no només ha de ser la història dels vencedors, podem fer les coses millor i, per tant, incorporar a la recuperació d'aquesta memòria històrica també la memòria de la Mallorca prèvia a la conquesta, la Mallorca musulmana, i en la mesura en què puguen també tirar més enrere encara. Crec que és important aprofitar, per tant, aquesta celebració per recuperar tot allò que quedin, les restes que queden dels àrabs i dels amazics que dominaren Mallorca entre els anys 903-911 i el 1229. També crec que és important aprofitar aquesta commemoració per fer una avaluació crítica i a fons del nostre present col·lectiu. Crec que és un bon moment per analitzar, i quan dic analitzar vull dir en comissions de feina i amb estudis d'experts que mos situïn Mallorca, la Mallorca d'avui, la Mallorca real, la Mallorca d'on som ara mateix, no? I també, evidentment, i diria que per damunt de tot, aprofitar aquesta commemoració per establir les bases del futur col·lectiu de Mallorca, un futur que, evidentment, volem pròsper, volem ric i volem positiu. En aquest sentit, també, feim aquesta segona crida a posar en marxa això que anomenem Agenda Mallorca 2029. I què és aquesta Agenda Mallorca 2029? Idò bé, proposam que la magna commemoració dels 800 anys d'incorporació de Mallorca a la cultura catalana sigui també una campanya participativa oberta amb una mirada crítica al passat i al present i una mirada esperançada i optimista al futur. Proposam que el 8è centenari del naixement del nostre poble es faci en clau de memòria històrica, però també que sigui el marc d'una profunda anàlisi i avaluació del present i que esdevingui una incubadora d'un futur pròsper, lliure i de plenitud per a totes les persones que formam aquesta Mallorca i que formaran aquesta Mallorca del 2029. Proposam, idò, posar en marxa durant aquest 2024 l'Agenda Mallorca 2029 amb, com a mínim, els següents objectius. Una Mallorca feliç, una Mallorca plenament democràtica, una Mallorca econòmicament pròspera, una Mallorca socialment justa,
una Mallorca sostenible i referència de defensa del territori i del medi ambient, una Mallorca cohesionada, una Mallorca rica en cultura, una Mallorca referent en educació, coneixement i innovació, una Mallorca en català, una Mallorca empoderada i lliure, i una Mallorca que esdevingui també una plataforma al servei de la pau al món. Aquests són els 9 objectius que proposam. Per tant, proposam que cada un d'aquests objectius tingui una comissió de feina, una comissió d'experts que puguin anar fent propostes. De fet, aquí i ara no les desenvoluparé, però dins aquesta publicació ja n'hi ha algunes, ja suggerim algunes propostes, tot i que evidentment, i com que justament allò que proposam és una campanya participativa i oberta, cap d'aquestes propostes s'ha de llegir en clau d'objectiu o de proposta tancada, sinó ben al contrari, com a suggeriment que pot ser, pot despertar els consens de molta gent o pot ser, pot despertar alternatives molt millors a les que estan formulades aquí. Per tant, aquest procés que hem anomenat Agenda Mallorca 2029 ha d'esdevenir una gran campanya de participació popular, de diàleg cívic i social, una campanya que interpel·li absolutament tots els ciutadans de Mallorca i els convidi a dissenyar un futur col·lectiu, un futur que, i encara que soni utòpic i que soni moltes vegades complicat, és aquest futur que nosaltres hem formulat amb aquestes 11 propostes o 10 propostes més una, depèn de com ho mirem, no? Aquesta Mallorca feliç, aquesta Mallorca plenament democràtica, econòmicament pròspera, socialment justa, sostenible i referència de defensa del territori i del medi, cohesionada socialment, ric en cultura, referent en educació, coneixement i innovació, que defensi i promogui la llengua pròpia, la llengua catalana, una Mallorca empoderada i lliure, una Mallorca al servei de la pau al món, una Mallorca que, i crec que és un consens en el qual podem arribar i hem d'arribar, una Mallorca que sigui allò que els mallorquins i les mallorquines decidim democràticament que ha de ser, sense topalls, sense frens, sense prohibicions, mirant en el futur i fent possible aquest futur. Només dels mallorquins i mallorquines d'avui depèn o ha de dependre aquest futur que volem lliure. El convit està fet i crec que si aconseguim una mobilització popular important, aconseguirem fer-lo possible. Actuem, idò, posem-nos mans a l'obra i treballem per aquest futur. I modestament, aquesta proposta d'Agenda Mallorca 2029 vol ser això, un convit a la participació, un convit en el disseny de futur i un convit, per tant, a crear aquesta Mallorca lliure i empoderada que avui somiam, però que demà és possible. Moltes gràcies.